Recordo el dia que va marxar el rei. El mestre es veu que era bastant monàrquic, oi? Diu, per tant, ja podeu marxar, que és festa avui. Hi havia dos partits, però jo no considero dos partits, perquè tots eren de dretes. Quan venien eleccions ja deien, a guanyar la dreta de dalt o la dreta de baix. Aquí venien els del comitè de Granollers. A Granollers hi havia un cotxe que en deien el cotxe fantasma. Deien de Granollers, no. En tombes. Oi, qui ho ha fet en tombes? Ai, quin mal parit! M'envia una carta al meu germà i em demana que li enviï un retrato de la nena, que estava enamorat de la nena meva. I jo li vaig enviar el retrato i ja no va tenir temps. I el van retornar al retrato, que quan van al retrato... La retirada va ser fatal. Fatal. La meva cunyada Pepita, la dona del meu germà gran, que també se'n va anar a França, perquè ell havia escrit en el sindicat agrícola. Aquesta dona va agafar por i ell i sa mare cap a... I aquests van marxar a peu.